Avui us vull parlar de les viles noves i dels pobles eclesials. Són dos tipus de pobles que han estat estudiats aquests darrers anys. Les viles noves potser són les que van atreure més la gent, les que van interessar més a la gent des de bastant aviat. Després de la Segona Guerra Mundial, hi ha els primers estudis de Higuner, els publicats als anys 46 i 48, en relació amb les bastides d'Occitània. Poc després, Boris Beresford també va començar a estudiar les viles noves angleses, aquestes mateixes occitanes, les situades a la frontera així de la marca del País de Gales, etc. Després hi ha hagut una gran quantitat d'estudis semblants en relació amb tota l'Europa occidental medieval. Em puc destacar un parell. Un és un congrés, per exemple, que es va fer fa quants anys, l'any 2006, al País Basc, en què es van estudiar totes les viles noves de l'Europa del sud-oest. També vull destacar una publicació recent de l'any 2017, feta per Vicent Rosselló, en relació amb el País Valencià, en relació amb les viles planificades de valencianes, medievals i modernes. A Catalunya també en podem trobar algunes d'aquestes viles noves planificades molt interessants, com poden ser la de Reial de Torroella de Montgrí, amb el que fins i tot té una plaça, o com pot ser, per exemple, la vila nova d'Ulldecona, que era en mans dels un orde militar, o la vila nova monàstica de Sant Joan de les Abadesses. N'hi han també de més petites, com pot ser la de la Pobla de Segur. I després també n'hi ha, per exemple, de viles noves, aquestes planificades al llarg d'un camí, com pot ser la de Vilagrassa, aquí a prop de Lleida, al costat que les cases s'estenien a banda i banda del camí que comunicava Tàrrega amb Lleida, o la vila nova, per exemple, de la Selva del Camp, que té la típica forma així característica d'espina de peix que trobem també en altres llocs d'Europa. Les viles noves eren importants econòmicament, evidentment, moltes vegades hi trobem el mercat que se celebraven aquestes viles noves, però també tenien importància per part dels senyors com a control del territori, com veiem clarament en el cas de les bastides. En segon lloc, en relació amb les poblacions, amb els pobles eclesials, potser no es van començar a estudiar tan aviat, però cap als anys 80, concretament el 89, ja es publica un estudi a França sobre els pobles nascuts al voltant d'una església. Hi ha un llibre col·lectiu així de l'Église de Terroir, publicat per Fichot i per Zadora Rio, en què es fa un recull d'un estat de la qüestió d'aquest tipus de poblament que neix al voltant d'una església. 5 anys més tard es va publicar una nova publicació col·lectiva editada pels mateixos autors, on hi havia, per exemple, un estudi molt interessant de Pierre Bonassi en relació amb les sagreres catalanes. L'aportació més important per nosaltres va ser, en relació amb Catalunya, va ser la tesi doctoral de l'Imat Catafau, publicada l'any 98, del segle passat ja, en què feia un estat de la qüestió sobre els pobles així eclesials de Sagrera nascuts en aquest espai sagrat de les 30 passes de voltant de les esglésies del segle XI del Rosselló. Veiem exemples notables com pot ser el de Pià, com pot ser el de Tuí i molts altres més. Pel que fa a la Catalunya del Sud, podem assenyalar també nombrosos llocs, per exemple, el de Darnius, on es veu perfectament la seva forma al voltant de l'església, o com pot ser, per exemple, el de Sant Vicenç dels Horts, ja en el comtat de Barcelona, on encara en el parcel·lari actual veiem perfectament el testimoni de per on, com era el terreny ocupat per aquesta sagrera eclesiàstica.